Comença Harmonies, música i paraules per alimentar l'esperit. Una acurada selecció de temes musicals i missatges que poden arribar a l'ànima. Harmonies, un programa de Miquel Albert Soler i David Siscar. Queda't amb nosaltres. Benvinguts, benvingudes, amics oients, a una nova edició d'Harmonies, aquest programa musical que dediquem a la música d'inspiració cristiana i música amb missatge, amb valors humans, amb valors cristians. Ens agrada escoltar bona música i ens agrada escoltar bones lletres. I, a més, ens agrada dedicar un espai per poder meditar, per poder reflexionar enmig de les presses de cada dia. Si a vosaltres també us ve de gust, doncs us convidem a aquestes harmonies, que d'això es tracta, de trobar aquesta harmonia amb el nostre entorn i amb nosaltres mateixos. Us acompanyem, com sempre, el David i jo mateix, el Miquel Albert. Hola, David. Què tal? Us hem preparat un programa ple de cançons molt interessants, cançons en castellà, en anglès, en català, tot i que ens agradaria programar-ne molta més de música en català. A veure si s'animen els grups i els cantants cristians que facin música en català, que és veritat, sí, em fa falta, perquè desafortunadament no en tenim massa i al final trobes que sempre estàs tornant a escoltar els mateixos una vegada i una altra. Però això, a veure si us animeu i si coneixeu alguna que no l'hagueu sentit mai per aquí, doncs també ens la podeu dir, perquè de vegades, de tant en tant, encara descobrim coses noves. No serà el cas d'aquest programa. Aquest programa el comencem amb tot un clàssic en anglès, això sí, el Chris Tomlin és un artista cristià ja amb una carrera molt reconeguda, és cantant, és compositor i també, com en diuen a Estats Units, worship leader o líder conductor de lloança, dels grups de lloança que hi ha a les esglésies, sobretot a les protestants. I escoltem un dels seus temes més coneguts, allò per anar fent boca, per veure si sabeu qui és ell, que es diu How Great is Our God, que n'és de gran el nostre Déu.
I ara escoltem un altre cantant també ben conegut en el nostre programa, en Marcos Vidal. Ens porta una cançó que porta per títol Bajo el agua. Ens parla d'una llum sobrenatural. Creus tu en aquesta llum sobrenatural que és Jesús Déu i que pot il·luminar tant els bons com els mals moments de la vida? En aquesta cançó, com veureu, se'ns convida a repensar la nostra fe i a compartir-la amb qui també la cerca o ja en té. Però sempre, això sí, tenint en compte, com diu l'apòstol Jaume, que la fe ha de constar d'oració i d'obres, perquè una fe sense les obres és una fe morta. Escoltem la cançó, a veure què us sembla. ¿Dónde está tu fe? Aún sigue alerta, sigue aún en pie, o ya está muerta. Si no se ha cristalizado tu sueño ansiado, valdrá la pena creer. No te puedo dar las 1000 respuestas, tampoco supe abrir todas mis puertas, y no puedo negarte que traigo heridas, pero algún milagro siempre me devuelve a la vida, y ya no me asusto del fuego, o si el río me llega hasta el cuello. No siempre estoy viendo la realidad, que hay siempre un camino en la oscuridad. Jesús sigue estando en el trono, la luz sobrenatural. Y nunca estoy solo en la fragua y estoy respirando debajo del agua. ¿Quién te hizo creer que era sencillo? ¿Quién te hizo pensar que tu castillo resistiría el fuego y la tormenta y hasta la enfermedad? Vuelve a caminar con tu cojera, vuélvelo a intentar, que el sol te espera y hay 1000 testigos mudos que te celebran con luces encendidas, preparando tu bienvenida. Y no te sorprendas del fuego, o si el río te llega hasta el cuello. No siempre estás viendo la realidad, y hay siempre un camino en la oscuridad. Jesús sigue estando en el trono, la luz sobrenatural. Y nunca estás solo en la fragua y estás respirando debajo del agua. O si el río te llega hasta el cuello, no siempre estás viendo la realidad, que hay siempre un camino en la oscuridad. Jesús sigue estando en el trono, la luz sobrenatural. Y nunca estás solo en la fragua y estás respirando debajo del agua.
I ara anem amb una de les darreres novetats discogràfiques. Concretament es tracta d'un single, el tercer, que presenten la Kim Richards i un artista raper que l'acompanya tot sovint i amb el que estan preparant un disc nou que sortirà d'aquí poquet. Kim Richards i Indiomar. El tema que escoltarem es titula Dopamina. És el tercer senzill, us dèiem que presenten amb el que serà aquest disc i bé, diuen que hi ha moltes persones que persegueixen una vida que és inassolible, amb experiències que els deixen buits, que els deixen, doncs, això, amb mal gust, que no els omplen. I això és una cosa que passa freqüentment a la nostra societat. I la Kim Richards, a més, diu que vivim en un punt crític de la nostra civilització, sobretot de la part occidental de la nostra civilització. I bé, fan aquest tema esperant que algú s'hi pugui enganxar, s'hi pugui no enganxar-se de tornar-se addicte, sinó pugui seguir-lo per trobar la pau. Concretament, a la tornada, encara que li posen per títol dopamina, la tornada, una de les paraules que més es repeteix és aquest Osana, que significa vine i salva'ns. També salva'ns de nosaltres mateixos. Buscando un hit de dopamina, poquita más adrenalina, todos los niveles a la cima, para sobrevivir. En la mañana cafeína, para dormir melatonina, el consumismo nos domina, para sobrevivir. Que manipula, para este virus no hay vacuna. Quiero escaparme como Truman, para sobrevivir. Yo vivo en la Grace, no vivo en la ley. Mi vida está puesta en las manos del rey. No vivo por vista, vivo por fe. La tierra torcida pero yo ando straight. Si la sangre de Cristo está en mi DNA. Somos imparables como Curry con Clay. Ok. Por nuestra fuerza no existe manera de sobrevivir. Yo vivo sin miedo porque de Dios me dejó dirigir. Él no tiene Insta pero yo no lo paro de seguir. No lo paro de seguir. No. Ahora más que nunca y contra la opinión de tantos, entre voces de ultratumba y sus acordes camuflados, poemas y lisuras, siempre oscuro y nunca claro, los expertos de la duda y los que dudan por encargo,
ahora más que nunca, y aunque te parezca extraño, entre genios que aseguran que ahora ya nada es pecado, los óleos contra natura y el abuso de lo abstracto, y en el ecran se estimula que todos seamos villanos. Ahora más que nunca, y para decepción de varios, entre niños que pululan y fetos asesinados, entre algunos que disfrutan de las leyes del mercado. Mientras mi pueblo deambula sin comida y sin trabajo, ahora más que nunca y con los dientes apretados, entre horóscopos y brujas y un racismo solapado, entre Anás, Caifás y Judas, entre Herodes y Pilato, y esa deuda que estrangula a todos mis pueblos hermanos, ahora más que nunca. Quiero que quede claro, respetando posturas, permítanme gritarlo. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, y nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilatos, fue crucificado, muerto y sepultado, y descendió a los infiernos, y al tercer día resucitó de entre los muertos, y subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre, y desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo. Avui, a segons quines persones, això de creure en Déu els sona a cosa arcaica, a cosa dels avis. No obstant això, el missatge de Déu donat a través de Jesús a l'Evangeli és una alternativa de progrés social. Per això, en Luis Enrique Ascoy es rebel·la contra aquesta absència social de Déu i ha composat aquest credo que ens anima, a més, a les persones avui, en el nostre temps, a conèixer aquest missatge de Déu llegint la Bíblia, per exemple. I així, doncs, tornar-lo a posar, per què no, més de moda, és el que pretén Luis Enrique Ascoy des del seu treball Amor de los Amores i amb Credo. I ara sí, us proposem música en català. No és cap novetat, en aquest cas és un disc de ja fa força anys. Es tracta de la Carla Costa, que coneixem prou bé, i el grup Bona Nova, des del seu treball Vina. Concretament, la cançó que ells ens proposen és una que titulen Canta un nou cant, el qual ens porta, doncs, és una cançó que té forma de salm i que, doncs, això de cantar un nou cant ens recorda el Salm 144, que en el seu verset número 9 diu: Déu meu, et dedicaré un càntic nou,
acompanyaré amb les arpes el meu cant. Si me acecha Satanás y desmayo en mi interior, si me cubre oscuridad y me agobia el temor, en silencio esperaré, confiaré en ti, Señor. Tu palabra es mi sostén, tú mi salvación, mi fortaleza, esperanza fiel y roca eterna. Mi alma, oh Dios, esperará por ti. Tú mi escudo y protección en peligro y tempestad. Si prospera el pecador, con un soplo pasará. Yo sé bien que triunfarás, Satanás vencido está. Tu poder me guardará, tú mi salvación, mi fortaleza, esperanza fiel y roca eterna. Mi alma, oh Dios, esperará por ti. En mi soledad, tú mi consuelo, refugio fiel, mi fundamento. Mi alma, oh Dios, esperará por ti. Cuán inexplicable amor, no merezco tu bondad. Por tu obra de expiación encontré en ti la paz. La batalla terminó, no hay vergüenza ni temor. Ya la muerte derrotó, tú mi salvación,
És un fet ben evident que a la Terra existeix el bé i el mal. Als textos sagrats, Déu es mostra com a regidor del bé i el diable com a regidor del mal. Alhora, Déu es mostra amb poder per vèncer aquest mal i el maligne. Segurament que és per això que els exorcismes han estat sempre una pràctica en el cristianisme i la pregària s'ha considerat com una arma molt potent contra el diable. Tot això és el que ha inspirat a Jonathan i Sara Jerez a fer aquesta cançó que acabem d'escoltar, Mi alma esperarà. I seguim amb la pregària com un tema important perquè, de fet, és una de les eines bàsiques dels cristians. I, de fet, això és el que ens venen a dir els Glorious amb aquesta Je ne que ma prière. No tinc res més que la meva pregària. Glorious ja els havíem escoltat, ja us havíem comentat que han tret disc nou aquest 2023, un disc que es titula Rua, que és el nom que també rep l'Esperit Sant. És una crida que es fa a l'acció de l'Esperit Sant sobre nosaltres. I ens parla això del poder més gran, aquesta cançó ens parla del poder més gran que tenim els cristians, que és la pregària, i aquest poder es troba, diem, en la senzillesa de la pregària. Escoltem Je n'ai que ma prière, de Glorious. Je n'ai que ma prière quand la peine est trop lourde. Rien qu'un mot à mon Père, vient son amour. Je n'ai que ma prière quand mes larmes ont coulé. Mais au fond de mon cœur, oui, je le sais, rien n'est plus puissant qu'une simple prière. Rien n'est plus puissant qu'être à genoux sur terre. Alors je te prierai, les mains levées au ciel. Alors je te prierai pour l'éternité. Je n'ai que ma prière, faible en apparence, mais le ciel et sur terre ont ta présence. Je n'ai que ma prière quand mon âme est troublée, mais au fond de mon cœur, oui, je le sais, rien n'est plus puissant qu'une simple prière. Rien n'est plus puissant qu'être à genoux sur terre. Alors je te prierai, les mains levées au ciel. Alors je te prierai pour l'éternité. Rien n'est plus puissant
eres chica bien parada, que naciste acostumbrada al ambiente del glamour. Te vistes muy a la moda, maquillaje a todas horas, lo que oculta tu interior. Yo soy músico del barrio, que le dedico a diario a la vida una canción. Toco en bar o en una cena, eso a mí no me da pena, mi sentir es lo mejor. Somos distintos y al mismo tiempo somos iguales. Nuestro amor traspasa barreras sociales. Tú con la moda, yo con mi música. Finalmente son caprichos terrenales. Buscamos algo distinto, que se fugue del esquema que obliga a la sociedad. Si es amor lo que encontramos, acabaremos con la idea de que el dinero vale más. Somos distintos y al mismo tiempo somos iguales. Nuestro amor traspasa barreras sociales. Tú con la moda, yo con mi música. Finalmente son caprichos terrenales. Oh, en blanco y negro miras la vida, pero no es así, compréndelo. Distintos y a la vez iguales. Siempre hay algo más, siempre quedará esa sonrisa que te doy y tú me das. Distintos y a la vez iguales. Para darte serenata de madrugada frente a tu ventana. Distintos y a la vez iguales. Somos distintos y a la vez iguales. Distintos y a la vez iguales. Tots som diferents quant a les nostres necessitats, els nostres gustos i preferències, però tots hem de ser iguals davant les oportunitats i tots som iguals davant Déu. I això el seu enviat, Jesús, ens ho recorda constantment a l'Evangeli. Som capaços de trobar fórmules igualitàries a la societat d'avui, tal com ens diu aquesta cançó que acabem d'escoltar? Era la Mauri Gutiérrez amb aquest tema musical que porta per títol Diferències. Ara ataquem una de les novetats també d'aquest 2023, el grup malagueny Ixtis, un grup amb una gran història també al darrere. El primer treball el publicaven el 1992, és a dir, que porten uns quants anys. Això sí, les persones que formen aquest grup han anat canviant al llarg del temps, però el tipus de música s'ha mantingut bastant senzill, melodies senzilles, amb guitarra i veus, amb una producció ben senzilla també. És una opció tan vàlida com les músiques més modernes. En aquest cas, escoltem dins del seu darrer treball la cançó que titulen Rua, i és una invocació a l'Esperit Sant. Si us agrada, doncs podem anar escoltant més cançons d'aquest treball que porta per títol Entre tu set i la mia. És el 11è treball de Ixtis i ara escoltem Rua. Rua, Rua, ven
Espíritu de Dios. Tú me has querido desde siempre y has trazado mis caminos antes de que yo pensara en ti. Tú ya me habías elegido, tú me dijiste ven conmigo, me diste un rumbo diferente. Me dejaste equivocarme, me perdonaste al instante. Nunca dejaré de quererte, nunca dejaré de quererte, nunca dejaré de quererte, nunca dejaré de quererte. Tú me has amado en mis miserias, compartes lo bueno y lo malo, a pesar de que te fallo. Tú siempre piensas en mí, tú has dado sentido a mi vida. Por ti los días son distintos. Siento al otro como hermano y por eso no dejaré de quererte. Nunca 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 dejaré de quererte. Joan Apòstol i Evangelista, en una de les seves epístoles, defineix a Déu d'una forma clara i ben tendra. Déu és amor. Veritablement, Déu ens estima de forma incondicional. I quan tu trobes Déu a la teva vida i gràcies a ell i al seu missatge, la teva vida adquireix sentit i vius veient l'altre com a germà, tu també t'acabes estimant Déu. Aleshores, aquest amor esdevé correspòs. És la cançó que ens han portat Alborada, titulada Nunca dejaré de quererte. S'han creuat les vides en el lloc dels perdedors. Avui em sento més que mai a l'últim punt de l'estació. Brindaré amb copes buides per no perdre la raó. Avisa'm quan guanyi l'amor, espero ser habitant del món. M'atrapa damunt d'un tauler d'escacs, tan sols un moment de descans, missatges, cafè i tabac, miralls a la cullera i temps que s'apaga el cendrer. Qui entrarà per destrossar-me?
quan em costarà la sort. Digue'm on serem quan passi el temps i torni el fred. Potser estimant habitacions d'algun hotel al mig del cel. Recordaré dies d'abans i serà trist no pensar en res. Que complicat que es fa tornar i que senzill que és creure en tot. L'aeroport buit d'un viatge compartit, o les cançons que es canten sense ganes. Potser és només això, quants potsers hi ha en el camí. A tu et regalo el braç al sostre de la nit. Em trobaràs llegint Martí, et guardaré tardes de sol, potser també un vaset de vi. Que es gronxin els fantasmes, digue'ls-hi, feu per mi. No hi ha cap més peatge, maleir els nostres botxins. Compartit, o les cançons que es canten sense ganes. Potser és només això, quants potsers hi ha en el camí. A tu et regalo el braç al sostre de la nit. Potser és aquesta por de quedar sols i seguir aquí, o les portes que se'ns tanquen quan no les provem d'obrir. Potser és només això, quants potsers hi ha en el camí. A tu et regalo el braç al sostre de la nit. Us diem sovint que en aquest programa, a més de la música pròpiament cristiana, us portem també música amb valors afins, o de vegades música que ens serveix per explicar un determinat missatge. En aquest cas hem triat una de Cesc Freixas, el cantautor del Poble Sec. És una cançó que ell titula Avisa'm quan guanyi l'amor, i ens fa pensar en que moltes persones sembla que vulguin rendir-se, que accepten que en aquesta vida doncs, el que guanya és l'astúcia, és el mal fer, les males arts, la corrupció, i són persones que sovint doncs, es troben malament i fins i tot els acaba afectant amb moltes d'aquestes persones amb problemes que somatitzen. Però la manera de que guanyi l'amor, no podem quedar-nos de braços plegats perquè això passi. La manera de que guanyi l'amor és que nosaltres el posem en pràctica, que nosaltres el repartim també, aquest amor. I és l'única manera que coneixem, la que ens proposa Jesús, la de canviar odi per amor, la de canviar mal per bé. Hem escoltat Cesc Freixas amb aquest Avisa'm quan guanyi l'amor. I ara ens arriben la Majo Solís i l'Evan Kraft amb una cançó que es titula Confio. I és que a la Bíblia llegim: amb tu, Déu meu, confio, amb tu a la meva dreta no cauré, ni que passi per barrancs tenebrosos no tindré por. Quan llegim les Sagrades Escriptures, però, cal saber que això de la dreta no té connotacions polítiques. La dreta és la bona direcció, el camí més recte, que es fa amb seny, amb justícia veritable, el que ens porta de dret a bon port. Amb aquesta confiança, doncs, i amb aquesta bona direcció, escoltem la cançó. Cuando nada sale bien, sé que tú eres
Confío en tu perfecto plan. Sé que tú no me dejarás. Si todo está en mi contra, tú nunca me abandonas. Mi esperanza está en ti, Cristo, en ti confío. Yo confío, nunca me fallarás. Yo confío, Cristo, en ti. Mi historia en ti segura está. Sé que tú escribes el final. Mis ojos cierro sin temor. Confío en tu eterno amor. Aun cuando me caigo, contigo estoy a salvo. Mi esperanza está en ti. Cristo, en ti confío. Yo confío, nunca me fallarás. Yo confío, Cristo, en ti confío. Yo confío, nunca me fallarás. Yo confío. Lo único que sé, tú sabes el porqué. En todos los detalles eres fiel. Aún en la oscuridad, tú no me dejarás. I així arribem al final de l'Harmonies d'aquesta setmana, aquest programa en el que us presentem totes les menes de música cristiana que pots trobar per internet, per les ràdios. Ai, no, aquí a les ràdios no n'escoltem gaire de música cristiana. No gaire. Però ens agradaria molt, i per això fem aquest programa, per donar-la a conèixer, perquè tu també, si t'agrada, sàpigues què buscar, què triar i t'enteris de les novetats i de les que no són tan novetat però que valen molt la pena. I abans de marxar, us volem recordar que teniu un correu perquè ens pugueu comentar tot allò que vulgueu. harmonies@missatge.org harmonies@missatge.org. Us esperem també amb els vostres comentaris. I a la propera edició us esperem. Això mateix, que vagi molt bé. Adéu-siau.